Bona tarda. Aviam, intentaré anar per feina, perquè ens diuen que la cosa s'està allargant molt. Aviam si són sintètics. Bé, fa un parell o 3 d'anys que vam decidir tirar-nos de cap a la piscina i fotre'ns en aquest merder que és la política municipal. Si vam decidir fotre'ns en aquest merder, doncs una de les raons que ens va motivar era perquè s'havia de redactar el POUM. I com sabeu, aquesta legislatura que s'acosta és la legislatura del POUM. Volíem matar-ho molt ràpid, volíem fer allò un POUM anant molt per feina. Per sort no ha sortit bé. I afortunadament aquesta legislatura que arriba, aquests pròxims 4 anys, serà la legislatura en què enjugarem quina serà l'esparreguera del futur. Dibuixarem el poble que volem deixar per les generacions futures. Quines relacions volem que tinguin els esparregarins del futur amb el territori i també entre ells, perquè l'urbanisme és també relacions humanes. Us podem dir que, de moment, pel que hem vist del que és el POUM, no ens ha agradat gaire, és a dir, ben poc. Els temors que teníem des d'un principi, doncs, quan hem vist la publicació de l'abans pla, s'han vist confirmats. I el que ens diu l'abans pla és que està previst que s'urbanitzi o que es pugui urbanitzar una zona com pugui ser el Castell 2, la Plana 2 o Can Comelles 2. És a dir, es vol mantindre aquella lògica imperant, i la lògica imperant actualment és construir, construir i construir. I si mirem, de fet, les previsions de creixement i la realitat urbana del poble, aquesta lògica que és tan natural, aquesta lògica comença a trontollar. I comença a trontollar perquè, segons les dades que facilita el propi equip redactor del POUM, doncs es preveu que anant molt bé, tirant a lo llarg, tindrem un creixement, sent generosos, d'uns 2.800 habitants. I aquests 2.800 habitants, fent un càlcul de 3 habitants per habitatge, ens surten un total d'uns 933 habitatges. Doncs bé, amb aquestes dades a la mà, la pregunta pertinent és: cal edificar un Castell 2? Cal una Plana 2? Cal un Can Comelles 2? Cal encimentar entre 40 o 80 hectàrees per encabir-hi 1.000 cases? Nosaltres, des de la CUP, diem no cal. La demanda habitacional que tindrà l'Esparreguera els pròxims 10-15 anys, amb les previsions aquestes més optimistes que dèiem, pot ser assumida amb el municipi que tenim actualment. És a dir, no podem oblidar que tenim un estoc de 1.160 habitatges buits, segons dades de l'IDESCAT 2011. Amb aquests 160 habitatges buits, sumat als solars que hi puguin haver-hi per urbanitzar, nosaltres creiem que n'hi ha suficient. Som conscients que això que estem dient ara no serà entès per molta part de la gent d'Esparreguera. Sabem que això que estem dient ara d'aquí no fa falta construir més, se'ns acusarà de que anem contra el progrés, que anem contra el creixement econòmic. Ens diran que som uns hippies i que no sabem el que ens fem. Pot ser que ens diguin que som uns bojos. Per nosaltres, per la CUP, la bogeria és voler canviar de model seguint aplicant les mateixes polítiques urbanístiques que ens han dut al crac on ens trobem. El que cal que es preguntin és quin model territorial defensen i quin model econòmic se'n desprèn. I la resposta serà senzilla. El que volen és seguir perpetuant el model econòmic, que només sap viure del totxo i que, això sí, convé a molts. I convé, per una banda, a l'Ajuntament, perquè és la manera fàcil que entri diners a la caixa, convé al sector de la construcció i, per descomptat, no oblidem, convé molt i especialment a l'oligarquia local, que segueix ansiosa de tornar a fer el negoci del segle i que no oblidem, perquè existeix lluita de classes aquí al poble i arreu, està treballant perquè així sigui. La contrapartida de seguir aplicant aquest model econòmic, aquest model territorial, de creixement ininterromput. Què ens porta?
Doncs ens porta a mantenir el mateix model econòmic que ha portat a l'empobriment de les classes populars del poble. I, per altra banda, si volem seguir consumint territori de manera irrevocable, això ens porta a tindre els espais periurbans que té la nostra vila. És a dir, esperar que aquests erms, que aquests espais que són no llocs, esperar que arribi el moment de començar-hi a posar grues. Nosaltres volem trencar aquesta lògica que entenem que és perversa i volem començar a donar valor a aquests espais maltractats. Cal tornar a donar valor al paisatge. I no podem permetre que espais de passeig, de lleure, com són el camí del cementiri, com és Can Roca, estiguin com estan. Aquests espais que al final haurien de ser el motiu d'orgull col·lectiu, nosaltres pensem que actualment són forats de la vergonya col·lectiva. Ara bé, per poder capgirar tot això fa falta un model, fa falta construir l'alternativa. I per nosaltres l'alternativa és, per una banda, recuperar aquests espais periurbans, espais que tradicionalment havien estat d'horta, tornar a que tornin a tindre aquesta activitat econòmica. I no serà fàcil, però no estem demanant un impossible. Al final el que volem aplicar és el model d'Olesa. És tota aquella zona de Can Llimona que a la gent d'Olesa li cau la bava quan parla d'ells. Volem que aquest esperit, que ens caigui la bava quan sortim a passejar pels nostres entorns. Pensem que per redignificar aquests espais periurbans és important una idea que un dia va tindre el Jaume París i va dissenyar una ronda del Llobregat, que això, fer un espai de passeig que connecti des de el que és la zona de l'aeri fins a Can Comelles, això són 4 duros. Ara bé, són 4 duros que potser, doncs, si som valents, ens haurem d'enfrontar al senyor Marquès. Perquè haurem de passar pel senyor del Cordelles. I són aquelles coses que un està parlant de futur d'Esparreguera i no sap com acaba parlant d'històries medievals, de marquesos i de poble. Però és igual, són les coses que té aquesta nostra estimada vila. Què és l'alternativa? L'alternativa passa per començar a gestionar la massa forestal. No sé si molts de vosaltres recordeu ara fa 20 anys, no sé si recordeu aquell estiu del 1994, no sé si recordeu quan totes aquestes muntanyes cremaven. Ens trobem al mateix punt d'ara fa 20 anys. És a dir, tenim un bosc preparat per cremar. I això, a no ser que, doncs bé, comencem a fer una gestió dels boscos. I la pregunta és, i si agafem i propiciem la creació d'activitats econòmiques lligades a l'obtenció de biomassa pel consum de les instal·lacions municipals, per posar un exemple, i posats a plantejar alternatives, i si ens posem a repensar el poble en comptes de pels cotxes per les persones, i si en aquesta nova Nacional 2 que s'ha de convertir en el gran passeig, que jo crec que aquí totes les forces polítiques ho tenen clar, que s'ha de redissenyar l'antiga Nacional 2, doncs com la redissenyem? Perquè aquí sí que hi ha política. Aquí hi ha, si agafem i mantenim 2 línies d'aparcament, si en mantenim una o si en mantenim cap. I aquí hi ha el model de i si posem un carril bici? Perquè nosaltres, a la CUP, pensem que la bicicleta ha de ser un dels eixos per la comunicació interurbana dintre de la vila. Tornarem. Sou uns hippies, esteu fumats. No. El que nosaltres volem aplicar no és res més que el que hem fet Barcelona en els últims 10 anys, aquesta revolució que ha convertit la bicicleta com un dels mitjans de transports bàsics i fonamentals per moure's dintre de població. I si amb la bicicleta ens hem de moure dintre la població, això què vol dir? Vol dir que hem d'aplicar el mateix fora, hem de cuidar els barris, i aquests barris vol dir que qualsevol persona que sigui de Mas d'Engall, de Can Rial, de la Colònia Sedó, qualsevol d'aquestes persones ha de poder moure's en bicicleta i a peu de manera digna, no als vorals de la carretera com si fóssim marginats. Anar en bicicleta o anar en cotxe no ser un marginat, vol dir anar en cotxe i anar en bicicleta. I anem passant. I al final sempre queda el dubte, i del cotxe què?
Doncs la nostra aposta, l'aposta de la CUP és l'adequació de pàrquings perifèrics. En tenim alguns, però en falten. I amb la CUP tenim la vista posada amb el descampat de les girafes, aquell pàrquing informal que hi havia, tancat. Aquell espai ha de tornar a ser un gran pàrquing perifèric per tota la zona nord. I quan un va parlant de cotxes, com no, al final acaba sortint sempre la qüestió de la zona blava. No ens posarem ara aquí a parlar de si als matins, si a les tardes del dissabte ha d'estar lliure, de si a l'agost ha d'estar obert. Nosaltres no venim aquí a fer de parquímetre, nosaltres venim a canviar el món. Quim, no riguis, és així.